La casa mia és la terra, i el sol la candela que s'encén cada dia, quan vaig en giro pel món. Els homes que veig, plens d'afanys, no me diuen grans coses, sinó que engany i tristura. Jo en vesse sóc alegre, sóc content d'entendre com canten les criatures i cada pardalet a l'ombra de les mates dia per dia així. Tenc un cor que viu llibre, la sua felicitat, que entén cada harmonia en giro per creat. La casa mia és la terra, el llit per dormir content i el sol, el braser, que calenta el cos quan amb el fred acabarà el dia.